A tots. Ja sabeu que tot per què se creà l'associació El Bolitxo. Volíem recuperar un poc la personalitat de Sedaví, que deixara de ser una barriada de València sense més. I hem triat, la parcel·la se diu carrers amb nom propi. I són aquests carrers que duen el nom d'algun sedaviner i són persones que ara vos aniré contant que han nascut a Sedaví o han viscut tota la seva vida a Sedaví fent un paper social, vull dir, que estaven a l'abast de la gent. Encara que havien de començar per carrers, doncs anem a començar, ja que el tenim prop, perquè encara que no té carrer, Vicent Pla Paredes, com sabeu, va ser el primer alcalde de la República. La gent de dretes, encara que no freqüentara la iglesia, i tancar a uns en la parròquia i els altres en l'Alcolera, perquè venia la Panderola de València o el Paseillo d'Alfafar en la llista. Abrir la barricada que vamos a entrar. I entonces el alcalde o el que estiguera dia, si teniu collons entreu que ja veurem com aixiu. Què passa? Que així no hi hagué ningú derramament de sang, per això li s'ha dedicat a aquesta escola, no té carrer, però li s'ha dedicat a aquesta escola. Vale? Ernesto Andreu Minguet va ser metge, no era de Sedaví, però va viure a Sedaví a partir de la postguerra. Era de les fuerzas vivas, entonces no tenim la seguretat social que tenim ara. Havia una cartilla de seguro i una iguala. El carrer li han dedicat, que és molt llarg, a ell per haver sigut durant molts anys, jo crec que des de 40 anys, metge del poble. Daniel Sabater Salabert, els pares i els iaios vivien en el carrer de l'església. Quan té 10 o 11 anys, s'escapa ja del taller de son pare i se'n va a la Malvarrosa a veure com pintava Sorolla. I se'n va a França en 16 francs i sense saber parlar francès. El que passa és que en aquest temps mor son pare. Se transforma en un clima de terror, de calaveres, ara després us ensenyaré que tinc així les mostres, de cristos destrossats, destruïts, de magdalenes desfamèliques, molta mort, i se fa molt tenebrós. Se'n va a Cuba, i en Cuba, en aquesta època, tot allò dels cristos desfets, a trossos i les malaenes totes arrepentides, els enxissava. I ja entra dins de lo que seria un pintor consagrat. A este home està dedicat este carrer. ¿Vale? Esta és de Amadeo. Esta també. La veus? Això era l'entrada al cementeri de Sedaví. A tot allò, d'ahir per allà era el cementeri, tota aquella part de la creu, allò al següent escolaio se va inaugurar. Mon pare encara me contava que ell encara, una de les germanetes d'ell, encara van fer dansa del velatori així. Elles, això, al tirar-les apareix el mur original i aquesta làpida, que no sé llamar, però mireu les del còlera, perquè això estava ahir tal i com. Entonces, sobre això se va edificar, que este mur és en el que l'Ajuntament estem restaurant la làpida del primer soterrat així en este cementeri. No és aquella, la tenim ja controlat, no. Està l'associació de Bolitxo fent tots els tràmits, el soterrador Enric, que l'havia guardat a trossos, la van a restaurar i l'anem a posar, l'anem a posar en un lloc digne perquè se veig i quede costant. Anem a veure. El José Molina Amorós era alacantí, no era valencià. Vingué a Sedaví, se casà en Júlia, en Vinya, i era la poma que diuen, el pomo, i se quedà a Sedaví. Entonces, imagineu-se un practicant en bicicleta, carrers de terra, sense seguretat social, sense res. I això era tot. Entonces, a mi me dol personalment
i li hagin dedicat este rincó, perquè aquest home ha fet per Sedaví, per els seravineros i per la gent pobra de Sedaví el que no se pot contar. Per el meu respecte i el meu record per això, i el meu agraïment. El Fernando Baixau i Chornet era un dandy, ¿vale? Així amb la seva berlina, la seva escopeta de caçar i el seu sombrero tip-tap, que se diuen, que s'havia dut ell una sèrie de sombreros de Cuba, li s'enviaven, totes les dones caçades i sospiraven. Omplia el carrer quan eixia, vamos. Esta persona va néixer a Sedaví en el 1941, i és una llumeneta. Va ser d'una intel·ligència extraordinària i fora de lo normal. Va ser un catedràtic de lo millor d'Espanya, una ment privilegiada, en dret penal reconegut en 4 càtedres espanyoles, on va treballar. Va ser el protagonista i el que més treballava en els temes del colza, se'n recordeu de l'oli, i en el tema de tous. Pues el Joaquín Albiach, que tenim així, era música militar, era músic però de bandes militars. I va fer l'himne de la banda de la falla de Bressol del Moble. Té bandes, té marxes d'Ibi sobretot i alacantines de moros i cristians, i així a Sedaví, a part de la falla, tenim l'himne de Sant Torquato, la música la va composar ell. Entonces, aquesta carrera és músic i compositor, el Joaquín Albiach. A veure, el carrer del padre Luis Méndez és una de les persones més importants i més desconegudes de Sedaví. Que naix en 1855, al carrer del Sol, el número 99, fill de Pepe el Quincaller, i als 25 anys celebra la primera missa, se fa retorn, celebra la primera missa. Crea la Caixa d'Estalvis de Torrent, la banda de música de Torrent, el sindicat de treballadors de Torrent, el que avui és el Círcul Catòlic de Torrent. I entonces ajuda al bisbe Amigó, que va ser el que va fer els primers reformatoris per gent jove, i els primers tallers, el que és avui Sepla, el Sepla de Godella, tot això s'obra d'este sedavinero. De forma manera que el promouen per bisbe 2 vegades. I ell va morir als 73 anys en Godella en 1928. Així estava el castell, tot això. Inclús aquesta forma és perquè allí l'original feia aquesta forma. El carrer era molt curtet, el carrer arribava de les festes de Simonet, ahí, a Casa Vella, l'original, i allà, aquell cantó. I com no havia espai perquè el sant rodara, i així estava tot delimitat, no podia entrar al terreno de Sant Roc, ni al terreno... Entonces arribava així i entrava per Casa Boix. Les saques a la cabalgata i tot. Entraven per allà i sempre així. I per allà. Este carrer en un principi era carrer Major, perquè així estava la casa senyorial, ahí estava el molí d'arròs, el molí tal, la casa de Boix. La casa de Boix, el forn, el que diem forn de Rosita, que tot això ha desaparegut. Aquest carrer no existia. Era tot domini del senyor de Sedaví. Cobrava dels vins i de tot el que se venera ahí, i el forn, que era propietat d'ell, i la carnisseria. I Antonio Tarazona va néixer en 1843 a Sedaví i fa estudis universitaris a València i a Madrid. Treball sobre els eclipses de sol de 1900, 1905 i 1912, però 9 anys i 12 anys abans que se produïren. I va morir a Madrid, ja va morir. Eren ell i se llevaven uns anys en Ignasi, però van fer els dos. Tot el que el germà feia a Madrid, l'altre ho va fer a València. I així, per exemple, la càtedra d'ací de València, el astrònom, tota la cúpula que n'hi ha, tot això se deu a ells, l'estudi. I ja està, aquí hem arribat. Gràcies per l'atenció i fins l'altre.